bon dia. Em dic Núria Prada, soc escriptora, escric per diversos públics, però bàsicament els meus principis han estat dins de la literatura infantil i juvenil. Potser perquè durant molts anys he sigut professora de l'ESO, de batxillerat, i clar, en un principi vaig escriure perquè tenia un grup de teatre, portava un grup de teatre infantil i juvenil, i vaig començar escrivint obres de teatre. El que passa és que l'escriptura és una coseta que et va entrant a dins, va creant com una mena d'addició o addicció, i aleshores doncs, aquests principis han anat continuant amb una sèrie d'obres, jo ja com us dic, per tots els públics, per un públic infantil, juvenil i adult. I avui us presento una obra juvenil, La filla de l'argenter, que és una obra que té un fons històric, que ens parla d'una història d'amor impossible i d'uns temps molt convulsos a Barcelona. I que espero que arribi a les vostres aules i que la gaudiu molt. Perquè parlem molt de la memòria històrica i quan parlem de memòria històrica parlem de conservar aquells fets potser més recents, que intentem que no s'oblidin, però la memòria històrica és una cosa molt ampla, és una cosa molt llarga. I penso que no solament són els mestres a les aules els que tenen aquesta gran responsabilitat i aquest gran objectiu de parlar de la nostra història i de conservar la memòria dels més joves, aquells fets que ens han marcat com a poble, que ens fan ser un poble d'una manera determinada, sinó que els escriptors hi podem contribuir. I sempre amb aquest objectiu, passava això en aquella època i vull que ho sapigueu i que no ho oblidem. Aviam, la protagonista és una noia jueva, una adolescent jueva que no ha sortit mai del call, perquè és que era així, vull dir, és que hi havia moltes persones en un call jueu que no sortien mai d'allà. Estava dins de la ciutat, però estava tancat per muralles i, evidentment, sobretot les dones, i si eren joves i devien obediència a la seva família, doncs no tenien cap necessitat de sortir d'allà. I aleshores és impensable que la Raquel, que és la protagonista de la novel·la, es rebel·lés contra això en un primer moment. És impensable, perquè estaven educades per continuar amb la història del seu poble, donant fills al seu poble i educant-los amb les seves lleis i amb els seus costums. I, per tant, no es plantejaven un altre tipus ni una rebel·lió ni molt menys. El que passa és que els fets, quan es declara la pesta i el call és atacat, els fets canvien la perspectiva de les coses, perquè llavors sí que la Raquel viu i veu com el seu món s'enfondra i aleshores es fa preguntes. Però en un principi mai s'hauria rebel·lat perquè neix per ser el que és, una noia jueva. El Jofre és un noi sense aquests lligams tan forts amb una cultura ni amb una religió. És un noi cristià, però és poc creient, poc practicant, molt rebel perquè veu com els seus pares malviuen en un tros de terra que pertany a un senyor feudal i que, per tant, viuen de les deixalles i viuen de les miques que aquest senyor els dona. I aleshores sí que és un rebel, ja et dic, perquè no té cap lligam ni culturals, ni gairebé ni amb la família, i perquè veu que el seu destí no l'accepta de cap de les maneres. I és quan ell se'n va a Barcelona. Aquí també hi va haver molta... Vaig fer un aprenentatge molt gran, perquè posar-te a la Barcelona del segle XIV vol dir sentir-ne les olors, les pudors, sentir una mica què era Barcelona en aquell moment, intentar passejar-te pel que era, intentar passejar-te, veure realment el paisatge de Barcelona d'aquell precís moment, com podia sobreviure un noi a tot allò, com vivia la gent, com vivien els que tenien, els que no tenien, en fi, va ser superinteressant. Jo només que hagi pogut mostrar una miqueta de tot el que vaig aprendre estaria molt satisfeta. Molt. La pesta va assolir tot Barcelona,
jo parlo només de Barcelona, no? Però va ser una epidèmia que evidentment va deixar la ciutat doncs, amb una gran quantitat de morts i va ser com en fi, va ser molt dràstica, molt penosa, molt terrible, vaja. I els jueus ho van viure igual, és que el cas és que els jueus també es morien per la pesta. El que passa és que els jueus estaven tancats al call i els metges jueus eren els millors i sobretot hi havia molta més higiene en el call jueu que segons en quines altres parts de Barcelona. Això potser els va protegir una mica, però el fet és que morien igual. El que passa és que aquest antisemitisme va portar, i molt sovint per raons també polítiques, perquè els jueus mantenien la monarquia i mantenien moltes cases nobles, va provocar com una mena que naixés l'excusa de dir, mira, tot és culpa d'ells, aleshores doncs una miqueta és el moment de treure'ns-els de damunt, no? Se'ls va culpar d'enverinar els pous, i aleshores doncs, van entrar al call a sang i foc. Aleshores, realment els jueus van morir més pels atacs de les ràtzies dels cristians que no pas per la pesta. Jo crec que el meu final de la novel·la és impossible, en aquella època, jo ho crec. És el final que jo he somiat i que intento fer somiar els lectors, no? És el final somiat, el final desitjat, el final... No tampoc podria dir un final feliç, no? Perquè és un final incert, però que dues persones tan perdudes, amb dues cultures tan diferents, en uns moments històrics tan cruents, doncs es trobin i puguin caminar juntes, és el que desitgem, però crec que no s'hauria pogut donar. Actualment, evidentment, gent de diferent cultura pot arribar doncs, a somiar i a materialitzar un futur junts, no? Penso que les coses, afortunadament, algunes han canviat una miqueta, no totes. La història m'interessa molt i no sóc historiadora i per tant m'he de documentar molt i no sempre és fàcil fer-ho. M'interessa moltíssim la història de la meva ciutat, m'interessa molt la història de Barcelona i m'interessa moltíssim quin pes tenen les dones en aquesta història i en aquesta ciutat. Quan vols apropar-la als joves, perquè també una mica no has de perdre de vista que la novel·la per ells ha de ser l'experiència lectora no ha de ser mai una lliçó d'història, sinó que ha de ser una experiència doncs, totalment complaent i que la història una mica els hi anem donant doncs, així amb petites dosis i miqueta en miqueta i el que sobretot hi ha aquí és una història de dos personatges que segueixen aquest fil de la història. Bé, doncs m'agradaria molt que La filla de l'argenter us arribés als vostres centres, als vostres alumnes, a les vostres mans, perquè és un trosset de la nostra història, és un moment molt dur. Barcelona ha tingut època, jo crec que és una ciutat que mai ha sigut una ciutat tranquil·la, no sé si hi ha ciutats tranquil·les, però Barcelona no ho és. Us ofereixo un moment de la ciutat de Barcelona molt convuls, molt crític, el moment en què s'expulsa els jueus, el moment en què mor la gent pels carrers, el moment en què s'està edificant la catedral del Mar i la gent va demanar, per favor, lliure'ns d'aquesta pesta, no? Però és un moment interessant i en els moments interessants i tan crítics i tan plens de coses que estan passant contínuament neixen doncs, personatges amb grans històries i penso que aquesta pot ser una història molt interessant entre dos joves que es veuen immersos en tot aquest procés històric, sense adonar-se'n viuen tots aquests esdeveniments que els fan anar d'una banda a l'altra, com petites, de fet són els titelles de la història, i bé, i arribaran doncs, a intentar caminar junts per aquest període històric. Jo penso que us pot agradar.